oients de la veu dels menuts. Soc Laia Estebanero i avui tornem amb un nou programa de la veu dels menuts. Avui porto una llegenda grega que vaig aprendre aquesta setmana i m'ha agradat tant que vull contar-vos-la a tots vosaltres. Comencem! Aquesta llegenda explica com creien els grecs antics que es va crear el mar Mediterrani. Ara us explicaré la història. Pues una volta, Hèrcules era el més fort, i tots el trataven com un heroi. I també salvava moltes persones i això. Hasta que va arribar un dia un gegant que era molt més fort que ell. I pues Hèrcules va intentar anar, era molt malo el gegant, i Hèrcules va intentar anar a salvar el poble perquè el malo estava agarrant a totes les cabretes, a tots els animals, i ja no tenien menjar del poble. Bueno, pues Hèrcules va anar a la seva cova, però no va poder vèncer el gegant. Era tan fort que va aixecar les sense dents. Va anar a un bosc i va intentar traçar un plan sense que el gegant se enterara. Entonces el plan era que buscaria un clot y se posaria a saltar. El gegant estaria en un costat i ell en l'altre. Entonces saltaria y partiria la tierra per la mitad. Entonces se convertiría en el mar, en aigua, y hauria partit el Dracina, i així ja no podria creuar hasta el poble. Entonces Hèrcules va esperar que el gegant passara per ese clot que va elegir i va començar a saltar, hasta que va partir la terra. Hèrcules se va quedar per el costat del poble i el gegant per l'altre. Així va ser com es va crear el mar Mediterrani. Aquí acaba el programa d'avui. Espero que us hagi agradat i quedeu-vos a casa sempre que podeu. Hasta la pròxima setmana, amics! La veu dels menuts.